Aquest 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca, ja l'han fet en aquesta plaça en diverses ocasions, és un castell habitual dels castellers de Vilafranca aquí a la plaça de Cornellà des del 2004, que l'ha fet sempre, a excepció de l'any 2008, evidentment, una jornada que va ploure i no el van poder intentar perquè no van haver-hi castells aquesta temporada, recordem. 2 4 de 8 amb l'agulla descarregats, el primer a les files de maig de Vilafranca, el segon, el que vàrem poder veure també a la diada de la festa major, perdó, de l'aniversari de Sants. Quarts col·locats de 4 de 8 amb l'agulla, comença a pujar el pis a 15, la canalla ja sobre la pinya, aixecador i enxanet esperant, els mateixos que la caiguda del 3, per tant això és molt bona senyal. Els 15 incorporats en aquest 4 de 8, evidentment una mica més nerviós, més neguitós després d'una caiguda, esperem que es pugui solventar amb calma. Entra ja el segon del Pilar, també comença a pujar el terç, dosos remuntant el pis de quarts. Castell té un cert trontoll, allò, moviment sobretot de nervi a terços, esperem que no vagi més d'aquí, de moment tot tranquil, entren els dosos sobre els 15, important que el castell no es tanqui per dalt, ara té dosos col·locats, aixecador i enxanet ja són dalt, un castell, una rengla, la que queda d'esquena al Pilar, que finalment ha quedat un pèl oberta, i seria bo que no es tanqués més ni de quart ni de 15. Atenció a l'enxaneta, farà ja el pas per carregar el 4, de moment carrega el 4 de 8, el castell es va salvant, els quarts dels 15 patint una mica, l'aixecadora del 4 comença a sortir, arriba ja l'aixecadora del Pilar, tot just ara entrarà l'enxaneta al bell mig del Pilar de 6, sortiran els dosos, també el castell ha quedat amb mides no gaire bones, sobretot a quarts i a 15, per segons i terços l'enxanet defensen bé, ara ja surten dosos, el castell es salvarà, però no ha estat un castell maco, no ha estat un 4 d'allò bonic al 100%, no ha patit en excés, però ara ja, amb 15 sortint, el castell, diguem, ja està vençut, ja no patiran més. Ara tot és qüestió que el Pilar vagi treballant còmode i no tingui problemes per descarregar-se. Atenció ja a la sortida del pis de 15 sobre la pinya, sota en quarts, i aquest Pilar que ha anat un pèl endavant, ara l'han salvat, sortida complicada dels quarts fora, els terços que també començaran a sortir, atenció, ara sí, 4-8 amb l'agulla carregat dels castellers de Vilafranca, a veure l'enxaneta, aquest Pilar que se'n va un pèl endavant, estan demanant que lluitin, que el treballin, Déu-n'hi-do, acaba saltant, 4-8 amb l'agulla carregat,